José Luis Moreno és el nostre convidat d'avui. Ell és diplomat en tècnic de relacions públiques, en control de gestió d'aliments i begudes, en gestió de màrqueting hoteler i en màrqueting de serveis per diferents escoles de formació catalanes. De 1988 a 1992 es va encarregar de la direcció comercial de la cadena Derby Hotels a Barcelona, així com de la coordinació i organització de 5 hotels del mateix grup durant els Jocs Olímpics. L'any 1994 funda Centrotel Hoteles Independientes amb la finalitat de millorar la comercialització dels hotels petits, fent servir les mateixes eines que les grans cadenes hoteleres. Fins al 1999, José Luis Moreno passa a ocupar-se de la direcció comercial i de màrqueting de la cadena i un any després és nomenat director general. Centrotel agrupa 22 establiments de 2, 3 i 4 estrelles a tot l'estat espanyol. Són hotels amb personalitat pròpia, majoritàriament urbans, i gestionats directament pels seus propietaris. 15 anys després de la seva creació, Centrotel s'ha posicionat com un dels grups hotelers independents més importants de l'estat espanyol i ofereix una selecció d'establiments a Espanya que destaquen per la seva qualitat i ubicació. Senyor Moreno, benvingut al nostre programa. Gràcies. Bé, senyor Moreno, diríem que 15 anys poden no ser res, però 15 anys donen en qualsevol cas la perspectiva de com ha anat evolucionant l'hoteleria a l'estat espanyol. El mapa dels hotels que formen Centrotel permet d'alguna manera veure quina és la situació en aquests moments actuals, moments difícils. Entenc que en unes ciutats més que altres, però m'agradaria que vostè ens expliqués exactament com es contempla des de Centrotel la situació actual. Bueno, verdaderament estem passant per una situació molt complicada. Jo diria que en els últims anys no havíem tingut una situació de crisi en el sector com la que estem mantenint en aquests moments. És evident que això tenia que arribar abans o després. O sigui, el que no era normal ha sigut el creixement de places hoteleres que s'estaven construint arreu de tota Espanya i concretament a la ciutat de Barcelona hem mantingut un creixement desproporcionat. Jo diria que és possible que aquesta situació de crisi es mantingui durant bastant de temps. El que no sabem ningú és fins quan. O sigui, la veritat és que hi ha una preocupació per banda del sector hoteler perquè avui per avui no hi ha cap tipus d'expectativa de sortida i tothom tindrà que saber gestionar adequadament els seus establiments. Podríem parlar, doncs, en general, no centrar-nos en Barcelona, que és un tema que tocarem a continuació, però en general a l'estat espanyol podríem parlar d'una sobreoferta. Evidentment, no hi ha dubte. O sigui, hi ha hagut uns anys de bonança que s'ha sabut aprofitar per banda del sector inversor. Jo crec que aquest creixement ha sigut desequilibrat perquè no hi ha hagut previs estudis. El que sí que hi havia era una gran importància en voler fer immobles i sapiguent o no gestionar, la qüestió era construir. Fa unes setmanes el Gremi d'Hotelers feia una roda de premsa en la que manifestava que es posava a disposició de la Fira de Barcelona i d'altres entitats que són organitzadores de congressos per tal d'oferir bons preus i aconseguir portar turisme de negoci. Clar, és una situació en la que tot fa pensar que els hotels es comencen a posar les piles perquè els índexs d'ocupació comencen a baixar seriosament. Aviam, el Gremi d'Hotels jo crec que està fent una bona tasca, o sigui, en els últims anys ha evolucionat d'una forma important, sempre millor. També ha sigut el gran comunicador de que la sobreoferta hotelera s'estava desmargant i que verdaderament s'estava construint d'una forma incontrolada i ha arribat el moment que tothom tindrà que ajustar els seus marges per si vol tindre clients. O sigui, el que és evident que hi ha un excés d'oferta i quan hi ha un excés d'oferta i es debilita la demanda, el factor preu és determinant per tindre captació o no de clients. De tota manera, aquest any em deien que encara hi ha 3.000 i escaig de places hoteleres més que s'obriran a Barcelona. Sí, és cert. Sembla estrany, com a mínim. Bueno, és cert, el que són projectes que estaven ja planificats i, evidentment, les companyies que estan construint aquests nous establiments són companyies consolidades i són companyies que, al marge de la situació, evidentment, tiraran endavant el seu projecte. Senyor Moreno, el low cost ha arribat a les cadenes hoteleres. Des de Centrotel, com es contempla aquesta possibilitat?
Aviam, el low cost és un producte que està tenint una introducció en el nostre sector d'una forma molt ràpida, i més en aquests moments que hi ha una situació de crisi. Com he dit abans, el factor preu és determinant per captar o no clients. En el nostre cas, Centro Hotel són productes que estan ubicats bàsicament en ciutats i capitals de província, són hotels cèntrics, són hotels que tenen un nivell de qualitat i a nosaltres també ens està afectant. Jo crec que des de Centro Hotel el que transmetem als hotels que representem és que siguin moderats amb el tema de les tarifes, que ens sàpiguen que tenen que tindre un contingut, però que el factor preu el tenen que contemplar més que mai, i això és una cosa que costa d'acceptar per part dels propietaris dels establiments. Hem estat parlant durant molts anys de serveis, dels bons serveis. Els bons serveis s'assoleixen a partir de persones i això és car, per tant ara hem de passar a parlar de bons preus en lloc de bon servei. Perquè serà difícil poder compaginar un molt bon preu amb un molt bon servei. Jo diria que en aquests moments Espanya possiblement és un dels països que té una millor qualitat de producte en el mercat mundial. O sigui, tots els hotels tenen pràcticament el mateix. O sigui, tothom oferim els mateixos serveis i el que està clar és que el preu s'adequa una mica a la teva necessitat. O sigui, no és el mateix un establiment que estigui plenament consolidat i que estigui totalment amortitzat que un nou producte que surt al mercat, que es té que donar a conèixer, que té una càrrega financera, que té que fer front a una sèrie de compromisos que no pot obviar, i aquest hotel tindrà possiblement una política molt més agressiva amb el factor preu. S'hauran de marcar diferències, m'imagino, davant d'una competència molt més dura, s'hauran de marcar diferències, i no sé si aquestes diferències, bé per cadenes o bé gairebé podem dir que per cadenes, perquè els hotels independents cada vegada són menys, hauran de passar per les noves tecnologies, per oferir uns determinats serveis que el client pot necessitar de forma gratuïta. Per on passaran les diferències que hauran de marcar els hotels urbans? Jo diria que en aquests moments les noves tecnologies no és algo que parlem d'algú que ve per davant, sinó és algo que avui en dia qui no estigui introduït dins del que són les noves tecnologies podríem dir que el 50% del seu impacte és nul. Tothom s'ha posat en marxa per formar el seu personal perquè puguin aplicar aquestes noves tecnologies al seu producte. O sigui, la sortida de tot això, jo crec que d'aquí 5 anys un percentatge molt elevat de totes les reserves hoteleres es faran directament a través de noves tecnologies. S'han construït durant molts anys hotels de 4 i 5 estrelles i ens hem oblidat una mica del que seria l'hotel familiar, que de 3, 2 estrelles, apte per fer turisme pròpiament a les ciutats. Aquesta tendència pot convertir-se realment en la promoció pròxima dels hotels en els pròxims anys? Jo diria que s'ha construït 4 i 5 estrelles perquè hi havia una bonança increïble i tothom volia captar el client de negoci, vull dir, el client que tingués un poder adquisitiu elevat, que pogués gastar, i nosaltres hem experimentat que molta gent que utilitza una tipologia d'establiment de 4 o 5 estrelles, quan viatja amb la família està utilitzant tipologies d'establiments com els nostres, vull dir, la categoria 3 estrelles, que és la que possiblement més impacte té. El que és veritat és que quan hi ha qualsevol tipus d'event que sigui important, l'home de negocis el que busca és producte 4 o 5 estrelles. Però no tenim que oblidar que aquest home de negoci, torno a repetir, quan viatja amb la seva família, busca més una oferta que sigui atractiva, torno a repetir que els hotels avui en dia tots ofereixen el mateix, i la veritat és que quan paga l'empresa la gent demana una cosa i quan pagues tu la gent utilitza una altra. Aquesta és la diferència, clar. Qui es rasca la butxaca, bàsicament. Si paga l'empresa, doncs el nivell pot ser un altre. En qualsevol cas, també les empreses han baixat la categoria de les estrelles en els hotels dels seus directius. Sí, és veritat. O sigui, hi ha certes empreses que en aquests moments els hotels de 5 estrelles gran luxe ho tenen totalment prohibit que s'utilitzin. Han buscat alternatives. Hi ha hotels que abans eren 5 estrelles i han baixat la seva categoria a 4. Evidentment és per no perdre un segment de mercat que tenien pràcticament fidelitzat i garantit, i que això comportava que si aquestes grans companyies han fet un pacte per no utilitzar establiments de luxe, els seus motius tindran. Senyor Moreno, gràcies per estar aquí. El nostre programa, evidentment, no acaba, sinó que entra en la part més interessant, podríem dir, de cara als nostres telespectadors, que és el debat.